El Roger, doncs, també vull agrair al Centre d'Estudis Jurídics el finançament econòmic que vaig rebre per poder fer aquesta recerca. També vull agrair doncs, a totes les persones que van col·laborar també doncs, amb aquesta recerca, tècnics, joves, professionals doncs, de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Pedagogia, i bé, sense tot aquest suport doncs, probablement aquesta recerca no l'hauríem pogut portar a bon port. I agrair, com no, doncs, a tots els assistents que avui esteu aquí, no? I heu manifestat doncs, l'interès per les dues recerques que avui s'estan presentant. Bé, un dels motius que em va dur al voler iniciar aquesta recerca va ser doncs, l'interès que desperta en mi l'esbrinar quines són les causes que porten a un adolescent deixar de delinquir. En la pràctica professional diària trobem nois i noies que aturen una dinàmica delictiva, una carrera delinqüencial, i també en trobem d'altres que continuen implicats en actes delictius. No sóc evidentment l'única que ha observat aquesta qüestió i que li ha despertat aquest interès. De fet, doncs, des de fa aproximadament 2 dècades que s'estan duent estudis en relació amb desistiment, s'estan realitzant diferents estudis al Canadà, als Estats Units i a Europa del Nord, que precisament doncs, el que pretenen és esbrinar quins són els factors protectors en relació a la delinqüència juvenil. Dir-vos que aquí, en el context català i espanyol, hi ha molt poques recerques al voltant d'aquest tema, i d'alguna manera aquest fet ha dificultat que tota la literatura científica era en anglès, amb la qual cosa doncs, això és un aspecte interessant que sapigueu si esteu interessats en fer lectures en relació a qüestions de desistiment. Llavors, aquesta és precisament la perspectiva d'anàlisi que ha intentat entomar aquest projecte. En comptes de centrar-nos només en quines són les causes o les explicacions que expliquen la reincidència, també intentem veure quins són els factors que poden protegir adolescents de futurs actes delictius. Llavors, recerques en relació al desistiment ens poden ajudar a ampliar el coneixement sobre quins són els factors protectors en relació a la delinqüència juvenil, ens poden ajudar d'alguna manera a accelerar processos de prevenció també delictiva, i per altra banda també ens ajuda a considerar, no, o clarificar quins són els factors que hem de tenir en compte per reduir doncs, escalades delictives, per reduir la reincidència. Des del camp de la criminologia, el desistiment s'ha vist tradicionalment com un moment en el qual una persona atura o finalitza un comportament delictiu o una carrera delinqüencial. No obstant, aquesta definició tradicional ha donat pas a una altra perspectiva, a una altra manera d'entendre el desistiment, que li he posat el nom de perspectiva actual, on es considera el desistiment no tant com un resultat, sinó més aviat com un procés de manteniment de la persona a no delinquir tots els obstacles diaris en els quals es pugui trobar. Per tant, la definició actual posa rellevància amb el que seria el procés de manteniment de la persona i no tant amb el resultat. De fet, s'entén que poden haver-hi noves reincidències després de llargs períodes de calma. Hi ha tota una sèrie de dificultats en relació a l'avaluació del desistiment que cal tenir en compte. Quant de temps és necessari per poder parlar de desistiment? 6 mesos? 1 any? 2 anys? Com us dèiem, tampoc és una situació permanent o irreversible des de la perspectiva actual com s'entén el desistiment. Una altra qüestió que dificulta l'avaluació del desistiment seria preguntar-nos si els mateixos factors que estan implicats en l'inici de la delinqüència són els mateixos que hem de tenir en compte a l'hora de treballar la finalització o el cessament d'una conducta delictiva. Són els mateixos processos o estem parlant de processos diferents? Existeixen, per tant, dubtes en relació al concepte, com tal com us he dit, és una línia de recerca nova,
I això fa que hi hagi premisses encara doncs, poc clares i això és el que dificulta l'estudi del desistiment. A la vegada també és un camp nou, atractiu i una àrea encara que està sent poc explorada i que fa que doncs, que alguna manera sigui motiu d'atracció no? i d'interès per part de professionals o d'investigadors. De la revisió de la literatura científica feta, podem dir que el desistiment pot produir-se per canvis en la identitat de la persona. L'adolescent, quan passa a l'adultesa, es redefineix a si mateix i adquireix una nova identitat, diferent a la que tenia abans. De fet, és en l'adultesa on molts joves deixen de delinquir, precisament per aquesta nova redefinició de la seva identitat. Aspectes vinculats amb l'empenediment o la deshonra personal també poden afavorir un procés de desistiment. Per últim, també la persona avalua els costos i els beneficis de continuar delinquint i aquesta avaluació fa que es declini cap a abandonar la delinqüència. Per tant, també s'ha de tenir en compte que la persona en algun moment avalua quins són els costos i els beneficis i aquesta avaluació pot ajudar-lo a redefinir trajectòries i a entomar doncs, un futur, no? un camí potser més esperançador. També trobem les teories centrades en el transcurs del cicle vital i les teories de control social. Aquestes teories ens diuen que les persones desisteixen a causa de canvis que experimenten al llarg de la vida. De fet, hi ha punts d'inflexió que influeixen en el comportament i en el fet d'aturar una carrera delinqüencial. Per exemple, doncs, el treball, el fet de tenir fills, el fet de tenir una parella o casar-se, són rutines que estableix una persona i que estructura i dota d'activitat significativa a la persona exdelinqüent. No hem d'oblidar més que aquests factors també influeixen un cert impacte i que actuen com a factors que exerceixen doncs, de la funció de control i de vincle social. Dins d'aquest gran gruix de teories també es fa referència als canvis maduratius que experimenta una persona, és a dir, canvis físics i canvis mentals que milloren, fan millorar la conducta de la persona també amb el pas dels anys. I per últim, trobaríem les teories de l'aprenentatge social. Aquestes teories ens diuen que les variables que estan associades a la delinqüència com ara serien les influències del grup d'iguals, estan també relacionades amb el desistiment. Les explicacions que aporta aquesta teoria és que a mesura que l'adolescent es desvincula de grups dissocials i es vincula o té influències de caire prosocial, com podrien ser tècnics, com podrien ser altres amistats, altres institucions, tots aquests aspectes ajuden i afavoreixen el desistiment. Precisament és aquesta socialització positiva el que proporciona a l'adolescent de majors competències emocionals que l'ajudaran a gestionar els seus conflictes i afrontar de manera més positiva els diferents requeriments o obligacions que tingui que afrontar. Al cap i a fi el que ajudarà és que l'adolescent pugui adaptar-se millor al context. No tan sols en estudis de delinqüència s'ha vist que la competència actua com un factor protector. De fet, en estudis amb mostres d'adolescents en situació de risc, també hem pogut observar com la competència fa d'escut o modera en situacions d'adversitat o de vulnerabilitat, vinculant-se aquest concepte a la teoria de la resiliència. En aquest sentit, la teoria de la resiliència té de comú amb aquesta perspectiva que el que s'intenta és veure quins són els factors protectors de persones en situacions de risc i és una mirada positiva de la persona, creu en el canvi. Què serien les competències emocionals? Bé, doncs les competències emocionals serien un concepte que integra per un cantó coneixements, és a dir, primer cal identificar les pròpies emocions, reconèixer-les i comprendre quins són els sentiments o les actituds que en generen aquestes emocions.
per després disposar alhora de capacitats i habilitats adequades que ens permetin expressar i regular de forma adequada les emocions. Com a conseqüència, la competència emocional el que ens ha de permetre és afrontar millor les circumstàncies de la vida i adaptar-nos a l'entorn. No és un concepte innat, sinó que és un concepte que va associat a qüestions de desenvolupament i aprenentatge. Aspecte important, ja que com a educadors aquí doncs, tenim un rol important i un bon treball a fer amb persones que tenen unes competències emocionals baixes. Podríem dir que les cinc dimensions bàsiques de la competència emocional seria la cooperació, l'assertivitat, la responsabilitat, l'empatia i l'autocontrol. Bé, passant al que és pròpiament la recerca, els objectius que ens hem marcat és, en primer lloc, descriure quin és el perfil de l'adolescent desistent. Amb aquest primer objectiu, per tant, el que es pretén o el que es pretenia és fer una radiografia general d'una mostra de la direcció general i identificar en aquest cas factors de protecció estàtics, és a dir, que no poden ser modificables, però que sí cal tenir en compte a l'hora d'avaluar menors infractors. Un segon objectiu, i tercer, ha consistit en conèixer factors protectors que són dinàmics, on hi ha una possibilitat d'incidència. En aquest cas ha estat doncs, conèixer les competències emocionals d'adolescents reincidents i desistents i esbrinar en la comparació d'aquests dos grups si les competències emocionals són factors protectors de futurs actes delictius. Ara us mencionaré quins han estat els interrogants a la recerca. Els interrogants a la recerca són les preguntes que ens formulem abans d'iniciar qualsevol investigació. I d'alguna manera el que ens ajuden és a guiar el procés. Cap al final exposarem els resultats i els resultats precisament el que fan és donar resposta a tot aquest conjunt d'interrogants en relació a la recerca. Una primera pregunta que ens vam formular era quina és la taxa de desistiment, saber si les noies són més desistents que els nois, saber doncs, a quina edat els adolescents abandonen la delinqüència, veure si l'inici de la delinqüència afecta o no al desistiment o a la reincidència, també era una altra pregunta que ens formulàvem, saber si d'alguna manera els adolescents immigrants tenen majors dificultats per ser desistents, saber si tenir una carrera delictiva àmplia dificulta o facilita el desistiment. Probablement, com a professionals, vosaltres ja esteu elaborant una sèrie d'hipòtesis en relació a cadascuna d'aquestes preguntes. També volíem saber quin és el delicte que més s'associa amb el desistiment. Són delictes contra la propietat o contra les persones? Quin delicte és el que més s'associa amb el desistiment? Volíem també saber si el fet de cometre delictes violents o no violents incrementa o disminueix el fet de ser desistent. També volíem saber quin és el programa més habitual en aquest tipus de perfil. I per últim, saber si les competències emocionals són factors protectors de futurs actes delictius. Déu-n'hi-do la quantitat de preguntes que ens vam formular. Bé, aquest és un estudi quantitatiu, descriptiu i correlacional, que el que busca és l'associació de variables amb el desistiment. Es va confeccionar expressament per aquesta recerca una plantilla per recollir dades sociodemogràfiques, penals i criminològiques. De fet, es van fer diverses proves pilot abans de començar a recollir totes aquestes dades, ja que eren diverses les persones que treballaven en aquesta fase i tenien que recollir aquest tipus d'informació. Era important que aquestes persones tinguessin uns criteris comuns, evitant així errors en la recollida de dades i que després doncs, això afectés la validesa dels resultats. La base de dades que vam consultar va ser el Jovo.
En quant a les competències emocionals, vam utilitzar un qüestionari de desenvolupament emocional que està validat en població adolescent catalana. És un inventari d'autoinforme que el que permet és detectar necessitats en les diferents dimensions que configura la competència emocional. Consta de 36 ítems i el que fa és mesurar pensaments, emocions i conductes o comportaments que tenen a veure amb la competència emocional. Aquest qüestionari està subdividit en diferents dimensions. Per un cantó hi ha la consciència emocional, que té a veure amb la capacitat per prendre consciència de les pròpies emocions i dels altres. La regulació emocional, que té a veure amb la capacitat per gestionar les emocions de manera adequada, disposant així doncs d'estratègies d'afrontament. L'autonomia personal té a veure amb l'autogestió personal i el que fa és recollir elements com l'autoestima, l'actitud positiva davant la vida, la responsabilitat i la capacitat per demanar ajut. La competència emocional implica dominar les habilitats socials. I les competències per la vida i el benestar el que fan és la capacitat per adoptar comportaments apropiats i responsables. Dir-vos que inicialment se'ns va donar un llistat de 800 casos, aproximadament 800 expedients. Aquest llistat ens el va facilitar l'àrea de planificació i projectes estratègics del Departament de Justícia. I en aquest primer llistat vam demanar que figuressin tots els joves que havien realitzat un programa a la Direcció General de Justícia Juvenil entre el maig del 2010 i el maig del 2011. Llavors, en aquest primer llistat vam fer un filtratge arribant a una mostra total de 340 expedients. Aquest filtratge va ser joves majors de 18 anys i 3 mesos. En aquests joves no els vam incloure perquè volíem circumscriure l'estudi només a l'àmbit de la justícia juvenil. També vam excloure tots aquests joves als quals se'ls havia aplicat només un programa d'assessorament tècnic. Vam incloure joves de 18 anys i 3 mesos, donat a vegades, just al fer els 18 anys, als tècnics els hi arriben causes de quan estaven a punt els nanos de fer els 18, amb la qual cosa en aquests 3 mesos podíem valorar si aquest nano havia reincidit o havia delinquit. Per tant, la mostra general està formada per 340 expedients, d'adolescents amb edats de 14 a 18 anys i 3 mesos, residents a la zona del Baix Llobregat, del Garraf i de l'Alt Penedès, per tant circunscrits a l'equip EMO2, i que havien finalitzat o estava en execució o bé estava pendent d'inici un programa d'internament en centre, de mediació o de medi obert. Això entre el període 1 de maig de 2010 a 1 de maig de 2011. Es va fer un seguiment d'aquesta mostra, d'aquests 340 expedients, durant 9 mesos, que ha sigut el temps que hem utilitzat per valorar la reincidència o el desistiment. El període de seguiment va ser del 30 de novembre del 2010 a l'1 de setembre del 2011, que és la data de tancament de l'estudi de la fase de treball de camp, per poder avaluar la reincidència o el desistiment. En base a aquest seguiment que vam fer d'aquesta mostra, trobem que un total de 202 adolescents no se'ls ha incoat cap nou expedient a la Direcció General de Justícia Juvenil i ens trobem amb 86 adolescents que durant aquest període sí que han delinquit i han reincidit. I per tant se'ls ha incoat un nou expedient a la Fiscalia de Menors. Vam decidir eliminar, vam utilitzar un altre criteri d'exclusió, perquè com que el que volíem era discriminar reincidents a desistents, vam eliminar 55 expedients. Aquests 55 expedients que vam eliminar eren joves que feia més de 9 mesos que estaven internats, no estan en igualtat de condicions que joves que estan en llibertat, per tant vam eliminar joves que estiguessin internats des de feia més de 9 mesos. Joves que estiguessin desinternats recentment també van ser exclosos d'aquesta anàlisi, d'aquesta mostra de 288 joves.
Joves que tinguessin una única mesura cautelar i cap altre expedient també van ser eliminats pel principi de presumpció d'innocència i també vam eliminar joves els quals tinguessin un únic expedient a la Direcció General de Justícia Juvenil. Amb aquests joves no podien valorar si hi havia hagut reincidència o si estaven desistint, perquè era una única causa la que tenien. Si doncs la mostra final va ser de 288 expedients. Llavors, d'aquests 288 expedients vam aconseguir que un total de 105 joves participessin de l'estudi de competència emocional. Per tant, estem parlant d'una mostra força àmplia. Vam haver d'eliminar 4 joves donat doncs, les puntuacions que van presentar en els qüestionaris eren puntuacions anòmenes que suggerien un possible esbiaix relacionat amb la desitjabilitat social i que invalidaven els resultats. Per tant, la mostra final va ser de 101 adolescents, distribuïts amb 45 joves reincidents i 56 desistents. En el grup dels 288 joves se'ls va preguntar prèviament si volien participar o no en aquesta recerca. En cas volguessin participar en aquesta recerca, se'ls donava un document de consentiment informat que havien de signar. En cas fossin menors, se'ls consultava tant els tutors legals o familiars com els mateixos menors i també havien de signar aquest document de consentiment. Els treballadors de camp es desplaçaven fins al territori de residència d'aquests joves i en allà els serveis socials o el jutjat els administraven l'instrument. En el cas de joves internats se'ls va administrar l'instrument en el mateix centre. Bé, passant als resultats de la recerca, en quant a la nacionalitat, veiem que hi ha més espanyols que estrangers. Dels 202 desistents, veiem que un 31,7% són estrangers i que un 68,7% són espanyols. Havent-hi, per tant, una major presència d'espanyols en el grup desistent que estrangers. En relació als 86 reincidents, els percentatges veiem que estan força equiparats. Veiem que hi ha una mica més d'espanyols, però també val a dir que la presència d'estrangers és menor que la d'espanyols. Si centrem l'atenció en aquest cas en funció de si són estrangers o si són espanyols, veiem que són més reincidents els espanyols. Dels anàlisis fets, però, podem dir que els adolescents estrangers reincideixen més que els espanyols i que tenen, per tant, més dificultats per aturar la carrera delictiva. Vam veure que aquestes diferències eren, per tant, significatives. És a dir, la nacionalitat, el fet de ser estranger, és una variable que afecta la reincidència i el fet de ser espanyol és una variable que pensem ja l'indici de que afecta el desistiment. Veiem que tenim molta menys presència en la mostra de noies i tot i així veiem que acaben resultant 100 més desistents que els nois i menys reincidents. Aquesta variable també va resultar ser significativa en favor del desistiment. En quant a les taxes generals, trobem que dels 288 expedients, 3/4 parts de la mostra són desistents, és a dir, no han reincidit. Mentre que una quarta part sí que comet un nou delicte en el període de seguiment de la mostra. Si centrem l'atenció només en els joves desistents, podem veure que existeixen dos perfils diferents. Un de pas transitori i fins i tot anecdòtic a la Direcció General amb una o dues causes i un altre que obté un percentatge d'un 24,7 que prové d'una carrera delictiva amb més de 3 expedients. I tot i així acaba desistint. Els percentatges d'11 desistiment veiem que disminueixen considerablement a mesura que l'adolescent s'implica en més delictes. Comparant els dos grups, veiem que la mitjana de causes és molt superior en el grup desistent i que els reincidents acumulen pràcticament 5 causes més que els desistents. Això en relació al nombre de causes. Per tant, estem parlant de 5 causes més en el grup reincident respecte del grup desistent.
En quant a la durada delictiva, també podem observar que els reincidents tenen una carrera delictiva molt més llarga que els desistents. Evidentment, això té a veure amb que els reincidents cometen més delictes, amb la qual cosa doncs, tenen una carrera delictiva més llarga. En relació a les edats, en referència a l'últim delicte, comès pels desistents, veiem que no és el final de l'adolescència, tal com s'esperava, sinó els 15 anys i mig. S'observa que l'últim fet comès a data de tancament de l'estudi pels joves reincidents és als 16 anys amb 59 dècimes. En quant al primer fet, veiem que les diferències en les mitjanes d'edat entre desistents i reincidents són escasses. Cosa que d'entrada ens pot sorprendre, ja que esperàvem que els desistents s'iniciessin en la delinqüència molt més tard que els reincidents. Ara bé, si anem als histogrames, veiem que potser la mitjana no és una bona mesura per poder avaluar aquesta variable. Veiem que la gran majoria dels reincidents es concentren als 14 anys, disminuint dràsticament el nombre de casos que es concentren als 15 i als 16 anys. En canvi, en el cas dels desistents, sí que veiem una distribució normal en la corba de Gauss. I, malgrat alguns dels desistents s'inicien en la delinqüència a edats primerenques, veiem que hi ha una gran concentració de casos també de joves amb 15 anys o 16. En relació a l'edat, sí que podem dir que va resultar ser significativa l'edat en la qual els joves s'inicien en la delinqüència. En relació a les noies, veiem que, tal com hem vist abans, és una variable que ajuda a discriminar els dos grups i veiem que, a més, les noies presenten un promís de causes inferior als nois, desistents en aquest cas, i que, a més, la carrera delictiva de les noies també és més curta. En relació als delictes, podem veure que el primer delicte en el que es veuen implicats tant reincidents com desistents són delictes contra la propietat i en segon lloc són els delictes contra les persones i lesions. No obstant, veiem que el grup desistent comet menys delictes contra la propietat que el reincident, però més delictes en les altres categories. L'associació, en aquest cas, no va donar una significació estadística, amb la qual podem dir que la primera causa no ajuda a discriminar els grups. En quant a l'últim fet, del qual som coneixedors a data de tancament de l'estudi, podem veure que la tendència és semblant en quant a l'ordre de rànquing de la tipologia de delicte comès, però sí que observem que hi ha grans variacions. En l'últim delicte sí que la diferència entre desistents i reincidents és molt més pronunciada en delictes contra les persones i lesions i contra la propietat. Veiem que l'últim delicte dels reincidents és majoritàriament contra la propietat i en canvi hi ha una minoria de joves desistents que cometen el seu últim delicte amb aquesta classificació o amb aquesta categoria de delictes. En canvi, sí que podem veure que la majoria de desistents finalitzen la seva carrera delictiva amb delictes contra les persones i contra l'ordre públic i la seguretat col·lectiva. Aquestes dades, per tant, suggereixen que l'últim delicte comès sí que mostra una associació estadísticament significativa amb el perfil criminològic dels adolescents. En quant al recorregut per programes, en aquesta taula podem observar el nombre de programes aplicats tant al grup desistent com al grup reincident. Es va recollir cas per cas el recorregut educatiu que havien fet cadascun dels joves, fins arribat al, com podeu veure, amb un jove reincident al qual se li ha aplicat un setè programa. En quant als desistents, podem veure que 159 adolescents no han reincidit amb l'aplicació d'un sol programa, mentre que 30 sí. El primer programa, per tant, és el que major impacte sembla tenir, ja que després les diferències entre el segon, el tercer i el quart programa no són tan pronunciades com respecte al primer i al segon programa. La conclusió rellevant ens la dona el grau de significació estadística.
d'aquesta variable. Suggerim-nos que la primera intervenció efectuada per la Direcció General de Justícia Juvenil és la que major associació mostra amb el desistiment. Observem que aquest primer programa, aplicat al grup desistent, correspon a l'aplicació de mesures de mediació i altres mesures en medi obert. I observem una ja minoria o uns percentatges força equiparats entre mesures de llibertat vigilada i d'internament. En quant als resultats de la competència emocional, la taula ens informa la procedència de la mostra. Els més presents que van participar en aquest estudi, en el de competència emocional, són els joves de medi obert. En el segon esglau trobaríem joves que procedeixen del programa de mediació i en últim cas joves que estaven internats. Dels 101 participants, veiem que un 45% de la mostra són reincidents i que un 54% són desistents. Us recordem que aquests joves són els que s'han extret de la mostra anterior, de l'anàlisi del perfil sociodemogràfic, penal i criminològic. L'anàlisi de fiabilitat dels qüestionaris consta que aquesta va ser elevada, amb un alfabet de Krumbach del 0,809. Els resultats obtinguts indiquen que les puntuacions mitjanes del grup desistent són lleugerament superiors a les del grup reincident, pel que fa a totes les dimensions avaluades. En aquest cas, és interessant observar quins són els aspectes de la competència emocional en el qual doncs, estan pitjor tant el grup desistent com el grup reincident. En aquest sentit, s'observa que tant desistents com reincidents obtenen les puntuacions més baixes en regulació emocional, que és la capacitat per gestionar de manera correcta les emocions i tenir estratègies d'afrontament. I que la dimensió, en aquest cas, amb major desequilibri entre tots dos grups en favor dels desistents és la competència social. Si en aquest cas, l'única dimensió avaluada que va donar la significació estadística, així com la puntuació total del test. És a dir, cadascuna d'aquestes dimensions donen una puntuació en la qual també hi ha una significació estadística, la puntuació total del test, que aglutina cadascuna de les dimensions. El diagrama de caixa expressa la distribució de les puntuacions globals de competència social i de la competència emocional del test. El diagrama de caixa, tal com veieu, el que ens suggereix és una tendència a oferir puntuacions més elevades en el grup desistent que en el grup reincident, puntuacions que són per sobre de la mediana. Aquests resultats, per tant, suggereixen que la competència emocional pot afavorir el desistiment en joves infractors i que dins d'aquest constructe la competència social és la dimensió més rellevant. Les conclusions de la recerca, ja anem finalitzant. Veiem que tenim un percentatge elevat, que no torna a reincidir, val a dir però que tots aquests joves són joves primaris en el delicte. Veiem que el percentatge és molt inferior amb joves que provenen de carreres delictives. És positiu veure que hi ha joves que se'n surten, però indiscutiblement també cal preguntar-nos com és que aquest percentatge no és més elevat. I ser conscients, per una altra banda, de les dificultats que deu implicar per a un jove en sortir-se'n de la delinqüència. Veiem que les noies són més desistents que els nois per un conjunt de circumstàncies que les afavoreixen, tenen menys causes, la carrera delictiva és més curta, comencen a més tard a delinquir. En quant a la nacionalitat, no volem dir que la procedència determini el ser reincident, sinó que probablement aquests joves viuen en contextes de vida bastant més adversos que els joves autòctons. En quant a les característiques penals i criminològiques, veiem que com més tard es cometi el primer fet i com més aviat aquest jove deixi de delinquir, millor pronòstic tindrà aquest adolescent de cara a no continuar delinquint.
Altres factors que també afecten, i serien factors protectors, seria tenir doncs, una carrera delinqüencial curta i poques causes en el seu expedient. Els resultats també ens suggereixen que tenen pitjor perspectiva de futur aquells joves que delinqueixen únicament per delictes contra la propietat i per contra té un millor pronòstic que els últims delictes comesos siguin delictes contra les persones i lesions. Això m'anirà en descuidat de dir-vos que també es va veure si hi havia una associació amb el fet que l'últim delicte fos violent o no violent amb el desistiment i no es van observar diferències significatives en relació a aquesta variable. Respecte a l'aplicació de programes, hem vist que és la primera intervenció efectuada per la Direcció General la que obté millors resultats, sent en aquest cas la mediació el programa capdavanter i altres mesures en medi obert. Tot i així, també hem pogut constatar que altres programes que tenen a joves amb altes conflictivitats, com serien els programes d'internament o de llibertat vigilada, també obtenen bons o acceptables resultats, perquè també hi ha un gruix de casos de nanos desistents tant en el programa de llibertat vigilada com d'internament. Amb això no vull dir que sigui la mediació el programa més eficaç i menys valorar altres programes. Com ja sabeu, per altres recerques que s'han fet i per l'experiència professional que teniu, els perfils són força diferents i això evidentment doncs, els perfils individuals i això evidentment afecta a la reincidència o al desistiment. No obstant, l'abast d'aquesta recerca no ha permès doncs, aprofundir en aquest tipus de qüestions. I per últim, en relació a la competència emocional, com hem vist, doncs, ha quedat palès, ha quedat, jo crec, d'una manera bastant ben constatada, que sí que hi ha una associació i una incidència amb la competència emocional i el fet de deixar de delinquir. Bé, les propostes finals en relació doncs, als resultats obtinguts seria que amb aquells joves que s'estan iniciant en la delinqüència en edats molt primerenques seria potser positiu intervenir d'una manera intensa des de la Direcció General. Per altra banda, també seria potser necessari oferir majors oportunitats i recursos a aquells joves que veiem que estan fent esforços per mantenir la seva condició de desistents i redirigir també doncs, a joves que estan reincidint a que puguin aturar aquesta dinàmica delictiva. Veiem la importància d'impulsar programes també de competència emocional, tant a escoles com a instituts o bé formant les famílies. Evidentment, com més petits són, el grau d'incidència en els aprenentatges doncs, serà major. Per tant, aquests resultats podrien ser extensibles al Departament d'Ensenyament o fins i tot doncs, a Benestar i Família. I per la part de la Direcció General de Justícia Juvenil val la pena doncs, que s'insisteixi tant en el format individual com en el grupal en la reeducació de competències emocionals. I per últim, també una proposta no?, en relació a la recerca, no?, potser la necessitat de poder ampliar el coneixement respecte doncs, quins són els factors no?, i les causes que poden portar una persona a desistir en el delicte. I gràcies a tots per la vostra atenció.